Fent aquest servei a la vida religiosa de Catalunya com a president, m'he sentit realment molt realitzat també com a claretià, perquè de fet és un dels serveis que d'alguna manera més se'ns aprecien a nivell d'església dels claretians. El pare Claret mateix va treballar bastant amb diversos fundadors i fundadores en les seves congregacions, però també sempre tenia la preocupació, tant pels capellans com pels religiosos, d'una formació i d'una espiritualitat profunda. Això s'ha traduït a nivell de congregació en tenir diversos instituts dedicats a la teologia de la vida religiosa i a la formació de la vida religiosa, revistes com la revista Vida Religiosa. També, com jo, altres companys que han sigut també presidents o de regionals o de les mateixes Confer d'Espanya, de Portugal i d'altres llocs. Vull dir, he sentit que d'alguna manera estava realitzant també el meu carisma de claretià que serveix a una forma de vida molt important a la vida de l'Església. Mirant enrere aquests 13 anys que he pogut estar, he tingut la sort d'estar primer com a vocal, després com a vicepresident, després com a president de la Unió Religiosa de Catalunya, per mi ha sigut una gran riquesa personal, també jo crec que per la meva congregació, sobretot el clima creat a la Junta Directiva i des d'aquesta Junta Directiva tot el que hem pogut fer per animar la vida religiosa de Catalunya, per inserir-la d'alguna manera en l'entramat eclesial, social, perquè es conegui la nostra forma de vida i perquè es percebi el que puguem aportar als religiosos i rebre també d'aquestes realitats, per mi ha sigut molt positiu. Jo estic convençut que la vida religiosa té una aportació a nivell d'església i de societat molt important, certament reduïda. No tots estan cridats a aquest estil de vida perquè és molt contracultural. Jo crec que l'element profètic és el que ens defineix, és a dir, és viure des de la vida de comunitat fins als vots que fem, la fe que ens alimenta, és posar una alerta en valors molt importants de la persona i de l'Evangeli, que a vegades es contraposen amb uns, anava a dir, contravalors socials que més aviat són destructius.